Hola, em dic Marta, vaig estudiar el grau superior d'Educació Infantil al Joan 23, als Jesuïtes Bellvitge, i crec que el cicle em va portar nous coneixements i donant-me compte que veritablement era el que volia fer. Cap al professorat, només tinc bones paraules cap a ells, ja que t'acompanyen durant tot el cicle, des del primer inici de curs, des del primer dia fins al final, ja que són 2 anys i en cap moment et sents sol. I sobre l'aprenentatge, aprens a treballar de diferents formes. Per exemple, jo vaig aprendre a treballar per projectes, que mai ho havia fet, i per equips, que en aquest cas em va agradar molt treballar en un grup. En el meu cas vaig escollir la modalitat de pràctiques dual, eren remunerades i va ser una experiència increïble, ja que vaig fer moltíssimes hores. Al principi va costar una mica, però a poc a poc vaig adquirint experiències i sobretot aprens als més petits. La meva experiència a pràctiques va ser inoblidable, tant a pràctiques com al cicle, van ser els millors 2 anys de la meva vida. Actualment treballo en el lloc on vaig fer les pràctiques, però encara així vull anar a la universitat per fer el doble grau d'Educació Infantil i Primària per seguir formant-me en aquesta professió.